Ens quedem en l'àmbit dels vins, però en aquest cas amb els aperitius. Si la ciutat de Reus, a Catalunya Sud, té la seva història lligada a la fabricació del vermut i l'obertura fa poc del Museu del Vermut, a Catalunya Nord, el poble de Tui té la seva història lligada a l'identitat del vir. Dues begudes a banda i banda del Pirineu com una mena de ruta dels aperitius. El vir Garrigueta, que és un còctel que s'hem fet nosaltres. Vir i maduixa són els ingredients d'aquest còctel, una creació original per intentar seduir el client. Amb la baixada de les vendes de l'aperitiu català durant els últims 50 anys, l'idea és de donar un nou impuls a la marca. Ja podeu provar. Els joves, si els dius beu un traguet de vir, van dir és un producte vell, no m'interessa. I si els dius que tinc un còctel, prova-ho, veuràs que és molt bo. I així se pot fer la cosa així. Si el 2015 la venda de vir ha progressat de 350 a 400.000 ampolles, el 1940 la xifra se situava entorn a les 35 milions d'ampolles venudes. Testimoni d'aquell temps, l'immensitat de les bodegues vir construïdes fa 100 anys pels germans Violet. El número de la cuve 537 i la segona que indica sa contenance a hectolitre, donc ici 830 hectolitres. És aquí que es conserva l'aperitiu català, elaborat amb el vi del Rosselló, però també amb vi de la província de Tarragona. Voilà, très bonne dégustation, avec modération, toujours bien sûr. Els germans Violets compraven el vi, als vinyaters del departament, compraven quasi tota la producció del departament i després, quan faltaven vi, anaven a buscar-lo al prop de Tarragona, dins el Priorat, que aquí també hi havia un vi més alcoholitzat, que feia un 13-14 graus i que després aromatitzaven amb plantes aromàtiques. Escorça de quina, taronja i altres espècies barrejades al vi formen part de l'elaboració del vir, tradició d'un producte en un lloc carregat d'història que l'ofici de turisme de Tui s'esforça de fer conèixer als visitadors. El treball de l'oficina de turisme és de fer conèixer el lloc, el museu del vir, aquí, en el departament, França, i també de l'altre costat del Pirineus, a Catalunya Sud, perquè també tenen aperitius fins i tot allà. Aquests punts en comú podrien fer pensar una ruta dels aperitius, per exemple, de Catalunya Sud fins a Catalunya Nord, perquè tenim aperitius quasi similars. Si el poble de Tui està lligat al vir, a Catalunya Sud, la ciutat de Reus està lligada al vermut. Similituds a banda i banda del Pirineu amb una beguda que identifica dues poblacions catalanes. Com una ruta o descoberta dels aperitius catalans, el vermut de Reus té el seu museu i la seva història. Reus va ser una capital de l'aiguardent europea i aquí s'hi van instal·lar moltes bodegues. I llavors, quan hi va haver la crisi vinícola, buscaven altres alternatives i aprofitant que tenim el Priorat aquí molt a prop i que hi ha bons vins com el Xarel, Peralada, doncs hi va haver un senyor que degut a l'èxit que tenia el vermut a Itàlia doncs va pensar que aquí també seria bo provar-ho. I llavors, doncs, ja et dic, entre 1860 i 1870 es van començar a fer els primers vermuts aquí i com que en aquell moment hi havia unes 25-30 bodegues ja establertes a Reus, doncs llavors què passa? Que clar, si una cosa triomfa, el del costat fa el mateix. I sense donar-se en compte, a principis de 1900 hi havia quasi 60 marques que s'havien arribat a fer. Amb una col·lecció de 6.000 articles procedents de 56 països, Joan Tàpies va comprar aquesta casa a Reus per obrir al setembre del 2014 el primer museu del món dedicat al vermut, una passió que va néixer després d'un regal. I un dia el meu pare va vindre amb una caixa amb diverses botelles de vi i al mig n'hi havia una de vermut. I llavors aquella botella em va cridar molt l'atenció i vaig pensar que en lloc de col·leccionar vi, que hi havia infinitat de marques, perquè no col·leccionava vermut i em dedicava només al vermut, que se me venien molt poques marques al cap, no? Les 3 o 4 marques que tothom coneix. I vaig pensar, és com un repte, i sense donar-me en compte, pues, m'he trobat 1.900 i pico de marques. Vermuts d'Itàlia, però també de Rússia, Moldàvia i ben segur Alemanya, país d'origen de la paraula vermut. Hi ha un d'això que el vermut diem que ve d'Itàlia. No? Itàlia va ser el qui el va posar de moda.
El vermut ve d'Alemanya. I vermut, que era amb doble V baixa, és l'absenta, el donzell, en castellà ajenjo, que és la planta principal que porta el vermut perquè pugui ser un vermut. Llavors, és la derivació del nom del donzell en alemany, que l'hem anat, es va francesar fent el vermut i el vam catalanitzar fent-lo vermut. Amb només un any d'existència, el Museu del Vermut desperta un cert interès en visites d'arreu de l'estat espanyol, un lloc integrat al circuit cultural de la ciutat de Reus. Bé, amb la creació d'aquest Museu del Vermut esperem que doni idees per la creació d'un museu d'objectes del vi aquí a Catalunya Nord.